Vaig a dir una cosa, jo vaig fer així l'última del Teatre del Raval amb Pluja. Vaig fer l'última funció amb Star Farts, la guerra de les fal·làcies, i era l'última i després tancàvem. Sinó que ara, mira, se m'està posant els pèls de punta perquè esta és l'última, però per sort no és per a tancar, sinó és per a continuar. I si una cosa té que continuar, se té que omplir, si no estarà difícil. Així que vos convido a tots i a totes a vindre al món màgic del Teatre del Raval. Que vengan y que llenen las butacas, que se lo van a pasar muy bien. Vos esperem demà en Martina i el bosc de paper. Crec que ha sigut el dia més feliç de tota la meva vida. No l'oblidaré mai.